Molt bon dia, molt honorable president del Parlament de Catalunya, membres, no sé si en queda algun, membres de la mesa del Parlament. Volia donar també el bon dia al president de la Generalitat, que no ens pot acompanyar, també els consellers i les conselleres, la consellera Budó sí que hi és, a diputats i a diputades, moltes gràcies per ser avui aquí. Sobretot els agraeixo als que s'han quedat. Sorprèn una miqueta aquest hemicicle mig buit, però suposo que no hi estem acostumats des de fora. És per nosaltres un immens honor poder estar avui aquí al Parlament de Catalunya. M'acompanyen, això sí, amb la tribuna plena, presidents i presidentes de federacions, de clubs, de consells esportius, agents significatius i científics del sector, i estic convençut que el nostre president d'honor, el president Moner, seria molt feliç de veure'ns avui aquí. Dividiré la meva intervenció en tres parts. La primera, la forta i força transformadora de l'esport. La segona, l'univers de l'esport català en dades. I la tercera, demandes i necessitats del sector esportiu. Els promotors de la ILP som dirigents esportius que tenim l'orgull de poder dir que som successors d'en Pompeu Fabra. De fet, en Pompeu Fabra va ser el nostre primer president l'any 1933 i Pompeu entenia que la millor manera de transformar la societat era mitjançant l'esport, arribant a tot arreu i a tothom. Mostra d'aquesta capil·laritat, d'aquesta força, és la que hem pogut demostrar avui presentant aquí una iniciativa legislativa popular amb més de 154.492 signatures de suport. Vull fer un especial agraïment als milers de voluntaris, dirigents de clubs, federacions, esportistes, familiars, que han recollit signatures a favor d'aquesta iniciativa. Volem donar avui aquí 154.492 gràcies. Els hi sona la frase que deia que l'esport no s'ha de polititzar? Doncs avui nosaltres els hi volíem fer una proposta un tant diferent. En comptes de polititzar l'esport, nosaltres els hi proposem d'esportivitzar una mica més la política. I amb això vull posar 4 exemples d'aquesta força transformadora de l'esport. El primer, el naixement dels Jocs Olímpics l'any 776 abans de Crist a l'antiga Grècia, on diversos pobles van instaurar la pau olímpica cada 4 anys, una treva que s'unia per celebrar els Jocs Esportius i aturar totes les guerres. El segon exemple és el que se'n va anomenar la diplomàcia del ping-pong, l'any 1971. La història va ser que la selecció americana es va quedar a veure l'últim partit dels xinesos, d'un duo xinès, i com que només quedava un autocar, els esportistes americans i xinesos el van agafar. A l'arribar a la Villa Olímpica, van quedar estupefactes els periodistes que hi havien perquè aquests diversos esportistes anaven junts en aquest autocar. Se'n van fer articles i el president de la Xina, Mao Zedong, ho va llegir i va veure una oportunitat per descongelar, per desgelar el bloc capitalista i comunista de l'època. Arrel d'aquest fet, es va convidar la selecció americana a Xina a participar en diferents campionats i un any després el president Nixon va anar oficialment de viatge a la Xina, evitant probablement el que hagués sigut la Tercera Guerra Mundial. El tercer exemple, del qual se n'han fet pel·lícules que probablement tots vostès han pogut veure, Invictus. És com Nelson Mandela va utilitzar l'esport per reconciliar un país que havia estat trencat. El rugby, a la Sud-àfrica de l'apartheid, era vist com l'esport dels opressors i el president Mandela, lluny d'eliminar-lo, el va potenciar fent que tothom l'identifiqués com un espai de reconciliació. Per últim, els Jocs d'hivern celebrats l'any passat a Pyongyang. La diplomàcia olímpica va aconseguir la reconciliació esportiva entre les dues Corees esportivament parlant. Dos països històricament enfrontats que gràcies a l'esport han iniciat aquesta reconciliació i han assentat les bases per presentar una candidatura d'esports d'estiu, en els propers Jocs Olímpics. Per cert, qui va ser l'artífex d'aquesta pau en va ser un català, en Pere Miró, actual director general del Comitè Olímpic Català, probablement el català amb més pes internacional que avui tenim a casa nostra. Volia aprofitar, tot i que no hi és, dirigir-me a la consellera de Cultura per també explicar-li, aprofitant l'avinentesa, que estem recollint signatures perquè
pugui ser concedida la Creu de Sant Jordi, aquest català universal en Pere Miró. Per tant, l'esport com a referent de pau, de respecte i d'empatia. Esportivitzem la política perquè això significarà que no hi hauran enemics. Hi hauran rivals, òbviament, i es podran batre en el terreny de joc amb la màxima contundència i respectant el fair play. Però un cop s'acabi, han de ser també capaços de generar ponts i construir. Per tant, siguem capaços tots plegats d'aplicar pau, amor, fraternitat, que això significa esportivitzar la política. Un segon punt és explicar l'univers de l'esport. Què és l'esport a Catalunya? Si ens fixem en les entitats sense ànim de lucre, estan representades per 70 federacions dels diferents esports, per més de 12.500 clubs, entitats sense ànim de lucre, més de 700.000 llicències federatives, més de 3 milions de catalans i catalanes que formen part dels nostres clubs esportius, pràcticament el 50% de la població a Catalunya. També el conformen 45 consells esportius, la Unió de Consells Esportius, més de 150.000 escolars que practiquen esport diàriament i també, com deia abans, agents significatius i científics del sector, l'esport universitari, els diferents col·legis professionals, les associacions empresarials de gestió d'instal·lacions públiques i privades, clústers empresarials, etc. Si ens fixem en la vessant profit, és a dir, amb ànim de lucre, Catalunya té més de 8.000 empreses que representen la regió europea amb més densitat d'empreses esportives. Saben quina és l'empresa o entitat amb més pressupost, que emplea més gent i que té més seus internacionals? Potser tenen al cap algun club de futbol, però els haig de sorprendre. No, és Fluidra, una empresa que es dedica al món de l'aigua. Ocupa a més de 5.500 treballadors, factura més de 1.350 milions d'euros i està pràcticament a més del 50% dels països del món. De fet, l'esport català representa el 2,1% del PIB, ocupa a més de 80.000 treballadors i treballadores i té més de 40.000 voluntaris, esportius, dirigents, entrenadors, assistents en competició, àrbitres. Saben quan hauria d'invertir l'administració si s'haguessin de retribuir tota aquesta gent que treballa de forma altruista? Els últims estudis ens diuen que més de 350 milions d'euros l'any. El mapa d'entitats esportives sense ànim de lucre al país és força clar. El 70% dels clubs tenen menys de 100 socis i tan sol un 5% té més de 1.000 socis. I és per això que ens hem de dotar d'una llei ad hoc per aconseguir donar més i millor suport a les entitats. L'esport té molts cognoms. L'esport és economia, l'esport és salut, l'esport és projecció internacional, l'esport és educació, l'esport és territori, l'esport són valors, l'esport és ocupació, l'esport és cohesió social, l'esport és integració i l'esport és igualtat. L'esport és economia, com hem pogut comprovar amb les xifres comentades anteriorment. L'esport és ocupació, més de 80.000 professionals. I aquí permetin fer-los un petit afegitó de la importància que els nostres professionals estiguin formats de la millor manera. I deixi'ns també puntualitzar un petit detall. La llei que avui comença a caminar no modifica per res la llei de professionals de l'esport aprovades per aquest Parlament el 2007 i modificades el 2015 en aquesta mateixa cambra. Perquè nosaltres apostem radicalment per la millor formació pels nostres tècnics i la màxima seguretat pels nostres esportistes. L'esport és salut. També m'hagués agradat dirigir-me a la consellera de Salut. En una societat cada vegada més sedentària, cal fer una aposta decidida i moderna a favor de l'esport. Cada euro invertit en l'esport representa 20 d'estalvi en sanitat. Una persona que fa esport costa entre 200 i 400 euros menys a una que no en fa. S'estima que el cost del sedentarisme a tot l'Estat costa més de 2.000 milions d'euros. I, de fet, la gent que fa esport habitualment té un 25% menys de possibilitats de tenir un càncer, un 30% menys de patir diabetis i un 33% menys d'infarts de miocardi. L'esport és projecció internacional. Se'n recorden d'aquella frase que es va posar als anys 90 molt de moda que deia «El nostre món és el món»? Doncs això és el que és l'esport català.
No és només important ser els millors del món, que ho som en la majoria de disciplines, sinó que els millors del món vingui a casa nostra. Agraeixo la presència del molt honorable president de la Generalitat. I, per tant, jo els volia també fer una reflexió. Quina millor manera de projectar Barcelona i Catalunya ha tingut mai el nostre país que els Jocs Olímpics del 92? Perquè l'esport també és educació. Ara que hi ha tants problemes en l'educació dels nostres joves, hi ha una frase que a mi m'agrada molt que diu: saben quin és el millor poli? El poliesportiu. Perquè invertir en esport vol dir invertir en educació, en valors, perquè els valors de l'esport són immillorables. Fixin-se, treball en equip, empatia, companyonia, superació, esforç, respecte vers els altres. Valors fonamentals que enforteixen una societat. Una societat educada i esportiva és una societat millor. L'esport és territori. Cal que les estructures de representació futures de l'esport hi estiguin representades tot el territori i que donem oportunitats a tot arreu i a tots els ciutadans de Catalunya. L'esport és cohesió social, és integració i és igualtat. Si volem una societat més justa, equitativa i plena d'oportunitats, necessitem invertir en l'esport. L'esport és probablement l'eina més potent de cohesió social per la integració i per la igualtat, tant social com de gènere. Hi ha un munt de projectes de les entitats que desenvolupen i que van en aquesta línia. L'esport genera felicitat i empoderament. Com més esport fem, més feliç i més forta tindrem la nostra gent. Finalment, em centraré en el que pretén aquesta nova llei, però abans volia fer un agraïment molt especial a l'esforç que han fet, primer, els promotors, les entitats restants del sector, el propi govern de la Generalitat de Catalunya i els grups que li donen suport, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, i també el Partit dels Socialistes de Catalunya per arribar a aquest consens actual. Gràcies a tots per l'esforç. Quins són els objectius d'aquesta transformació del sistema esportiu? 3, bàsicament. Primer, simplificació administrativa. Volem ser regulats pel Codi Civil de Catalunya. Volem les mateixes obligacions i els mateixos drets que la resta d'entitats, que les entitats culturals, veïnals, empresarials i socials. Segon, volem la homologació a nivell internacional. La majoria de països europeus i del món tenen grans paraigües organitzatius que defensen el seu sector. I aquí nosaltres, Comitè Olímpic, no en tenim, Confederació Esportiva no en tenim, però podem tenir la Unió d'Esports de Catalunya, que sigui una entitat sense ànim de lucre, que representi el sector sense ànim de lucre, que sigui democràtic, representatiu, com deia, i que sigui un agent col·laborador de l'administració. De fet, a nivell gràfic, m'agradaria fer una petita fotografia. Això pretén ser un bot de rems. Qui porta el timó és el govern, és l'administració, que fixa a on han d'anar les polítiques esportives del país. Però qui ha de remar? Qui ha de remar han de ser les entitats sense ànim de lucre, ha de ser el teixit associatiu d'aquest país. I aquesta és la imatge que nosaltres volem transformar i transportar en aquesta nova llei de l'esport. Això no significa privatitzar, això significa enfortir les entitats del nostre país. I per últim, el tercer objectiu, fonamental, el finançament. L'altre dia es va despedir el comissionat de la Unió Europea, que nosaltres hi hem tractat molt per temes de projectes europeus, d'educació i esport. I deia, malfieu-vos dels polítics que us diuen coses boniques però no us pressuposten. Necessitem un finançament digne per a les entitats. De fet, si vostès es fixen, la diferència, el finançament de les entitats d'aquests últims anys de la Generalitat han anat al voltant dels 10 milions d'euros amb les entitats esportives. Saben quan inverteix Suècia? 200 milions d'euros. Dinamarca, 150 milions d'euros. Holanda, 250 milions d'euros. Estem anys llum. Per tant, necessitem un finançament just i digne que, malauradament, avui no tenim, que ens permeti treballar a mig i llarg termini per les diferents accions de les nostres entitats. No venim a demanar caritat, ni venim a viure la subvenció. Només volem que una part del que generem a l'entorn associatiu de l'esport retorni amb criteris meritocràtics, fent les entitats més referents i, sobretot, amb màxima transparència. Les entitats esportives, a diferència d'altres, tenim 3 balanços. L'econòmic, les comptes han d'estar bé. L'esportiu, volem i ens exigeixen resultats. I, per últim, el balanç social. Compromís amb la societat, cohesió social i integració. No hi ha cap empresa o entitat de la resta del país que hagin de tenir aquests balanços com si ens demanen a nosaltres. I és per això que necessitem dotar-nos d'una llei que ens doni resposta a aquestes necessitats.
Per acabar, confiem en tots vostès perquè aquesta nova llei que avui posem tots plegats la primera pedra serveixi per transformar el nostre país convertint l'esport com el quart pilar fonamental de l'estat del benestar. Com diu, i acabo, com diu el nostre claim olímpic, fem-ho junts, que arribarem més ràpids, serem més forts i arribarem més lluny. Moltes gràcies. Gràcies.